Al Centre de Recuperació d'Animals Marins, el CRAM ha organitzat una nova jornada de portes obertes titulada Descobreix el CRAM. Una visita dirigida a un públic familiar, on els pares i els infants han pogut descobrir l'equipament de la mà d'una educadora especialitzada. La jornada ha comptat amb diferents activitats, com descobrir els problemes que té el mar, investigar què passa amb els taurons a través de l'exposició A favor de los tiburones, un mar d'esperança i escoltar les històries dels animals que s'estan recuperant a l'equipament. Els objectius d'aquestes activitats de sensibilització són fer reflexionar els visitants sobre els perills que amenacen la biodiversitat marina, consciència sobre la importància i fragilitat dels nostres mars i oceans i també donar a conèixer la gran tasca que realitza la Fundació CRAM per a la conservació de les espècies marines amenaçades. Un plat de sopa d'aleta de tauró, si és aleta de tauró de veritat, és caríssim, sí? Una altra cosa que fan, pastilles per curar-nos, sí? I una altra cosa que fan, cremetes, sí? Hi ha cremes que són de cartílag de tauró. Què passa amb això? Que volem tantes aletes perquè són tan cares que els taurons estan desapareixent. Una visita educativa i lúdica on els adults i els infants han valorat molt positivament l'experiència i s'han sensibilitzat sobre les amenaces que afecten el medi marí i les espècies que l'habiten. M'ha agradat molt la informació que han donat de les feines que fan i sobretot la tasca de sensibilització. M'ha agradat molt que està tota molt adreçada a la problemàtica i a que el jovent i els nens i això es sensibilitzin una mica amb el que poden fer, les petites coses que poden fer i com poden ajudar. M'ha agradat això. Està interessant perquè m'he enterat de coses que no sabia, com això del sexe de les tortugues, per exemple, després el tema dels taurons, l'explotació que es fa malament. Cuando rescatábamos a una tortuga y cuando íbamos a los tiburones y todo me ha gustado. Me ha gustado cuando hemos visto las tortugas, los tiburones. También me ha gustado la exposición. Me ha gustado cuando hemos visto las tortugas esas marinas y también me ha gustado todo. Una jornada de portes obertes que ha servit per fomentar el compromís individual i col·lectiu amb la preservació del medi marí i que pretén motivar actituds ambientals responsables.